Hola, benvinguts, passeu, que de la barbàrie en farem fum. Usuaris i amants del tardocapitalisme ens ha tocat viure l'època daurada dels diazepams i de les píndoles de vitamines, dels cotxes dièsel de cinquena mà i les energies renovables, dels coaches fonamentalistes de la creatina i els desnonaments a data oberta. Olé. La humanitat es situa en un limbo molt llarg entre la barbàrie i la revolució. I aquest, amics i amigues, és el millor i més actual abisme còmic que puguis trobar. Tens ansietat crònica i un buit al pit que a vegades penses que et devorarà des de dins com un paràsit? El Pau Vallvé també. La barbàrie és una tendència que condensa en coses molt grans però també molt quotidianes. La barbàrie són les desenes de desnonaments que succeeixen cada dia, però també és un vagó de la Renfe ple de gent amb una colla de l'esplai de Vilafranca interpretant cançons de búhos. La barbàrie són milers de persones afogant-se al mar Mediterrani, però també és el teu jefe proposant una sessió de team building. Certament no necessitava conèixer millor els meus companys per poder millorar en la meva tasca de fer Excel de dues mans i fumar-me un puto paquet de Winston cada jornada laboral perquè necessito sortir d'aquesta oficina cada 10 minuts. En aquest programa volem analitzar la barbàrie passada, la barbàrie present i la futura, acompanyats dels nostres convidats. Quina és la deriva d'aquest nostre odiat i patètic món? Ens aboquem a la més estrepitosa decadència i horror capitalista? S'assecaran els mars? Bulliran les piscines del complex turístic de Salou com cassola al forn? Tornarà Charango? Jo sóc músic de carrer? Intentarem trobar resposta a totes aquestes preguntes i més aquí a Barbàrie o Barbàrie. Hola, què tal? Quim, com estàs? Molt bé. I tu, sí? Edu? Trobes bé? Bueno, doncs vaig fent, com sempre. Saps què ha vingut avui? No en tinc ni idea. Ha vingut el Marc Tarrida. El Marc Tarrida? Actor i més coses, i voladí il·lustre. Com estàs? Sí, ho has d'explicar perquè si a bones a primeres dius Marc Tarrida, dubto que ningú et digui hòstia, que bé! Quina il·lusió que hagi vingut el Marc Tarrida. Ets molt més humil del que sembla als teus vídeos. Escolta, Marc Tarrida, podríem dir que ets ja pràcticament un amic del programa, perquè és la segona vegada que vens, tot i que no ho sàpiga el públic. Sabent que és un actor, el Marc l'hem anat a buscar a les deixalles del Cap Bravo del carrer Bailén, suposant que estaria buscant un rosegó de pa. Però per sorpresa nostra resulta que estava un parell d'illes més amunt presentant una obra teatral com a flamant protagonista a l'Espai Texas. I és que el nostre interlocutor, a diferència del 90% d'aspirants a la disciplina de Shakespeare, Marlon Brando, Margot Robbie o Carlos Cuevas, li va força bé. Probablement el coneixereu a les xarxes socials pel seu treball a la cadena SER, on ha desenvolupat un format superinnovador que consisteix en fer preguntes a gent pel carrer. Però darrerament ha destacat també per les 400.000 entrevistes que ha concedit en qualitat de protagonista de l'obra Al principi d'Arquimedes. Ja ves. He dit 400.000, igual són dos, 3. Ja m'ha quedat 4. 4, no? Més enllà de la seva faceta professional, és un famoset compromès amb la causa de la classe treballadora. Va gravar vídeos per la campanya de defensa de la Massana i fa moltíssims tuits criticant el genocidi palestí des de la incòmoda situació de menjar-se unes pipes sense salar al sofà del seu pis de Gràcia, perquè segur que vius a Gràcia. No, visc al Raval. Vale, millor. També, no? També. És veritat, això ja ens ho va dir l'altre dia, em sembla. Sí, ja estic confonent els dos podcasts. Sigui com sigui, aquest migdia li hem enviat a la directora de la seva obra una carta feta amb lletres retallades de La Vanguardia, dient-li que si no ens entregava un nombre determinat d'euros no tornaria a veure el Marc Tarrida mai més. I ens ha contestat, qui és aquest tio? Benvingut, Marc Tarrida. La pregunta que ja t'imagines, serà barbàrie o serà revolució? Te l'he de respondre? Home, estaria bé. Serà barbàrie. Serà barbàrie. Serà barbàrie, sí. Vale, molt bé. Bueno, l'objectiu seria que la barbàrie la poguéssim promocionar nosaltres i poguéssim fer nosaltres la barbàrie socialista, però bueno, això ja en parlem un altre dia. Molt bé, t'anàvem a preguntar, aquesta pregunta ja te la vam fer una vegada també, però per tu quina seria una barbàrie quotidiana, l'última barbàrie que hagis pogut viure? Mira, odio aquestes preguntes perquè mai sé què respondre, però hi he pensat i últimament quan em dutxo, bueno, hi ha vegades que no em dutxo de cos sencer perquè trobo que és una excentricitat dutxar-se de cos sencer. És burgès. Sí, fa de ric i a vegades només amb una mica de xup-xup a les aixelles ja fas i una mica de rentar-se el cap a la pica. Què passa? Que quan em rento el cap a la pica i després m'aixugo amb la tovallola, últimament, i feia temps que no em passava, estic deixant molts cabells a la pica. I t'aprens alguna cosa o no? Sí, clar, jo m'aprenc pastilles. Sí. I pel cabell també, però vull dir que el minoxidil i l'altra cosa que m'estic prenent, que no sé el que és, no sé per què no està fent efecte, i veure aquell ventall de pèls a la pica després d'aixugar-me em fa cridar barbàrie, Sí. Barbàrie capilar. Bueno, ara et farem... Perquè, perdona, no està dit, però vull dir, les pastilles aquestes, que van molt bé i tal, m'estan fent convertir en l'home llop. Perquè jo no havia tingut mai tant pèl als braços i a les cames com estic tenint amb això. Estàs ben... Ja sort
clar, això per l'obra de teatre, bueno, després parlarem de... Vale. Fem unes preguntetes, de no? com o què? això. Sí, l'estructura del programa, perquè pels que ens esteu veient, de moment anem tirant endavant, anem tirant preguntes, hi haurà un parell de seccions que farem després, de moment comencem així una petita... És quasi bé tan innovador com la meva secció de ràdio, eh? Exactament el mateix. Començo jo. El Donald Trump ha iniciat una guerra comercial pujant els aranzels dels productes de tots els països del món, incloent nosaltres els europeus. Quin és per tu el producte que creus que hauria de tenir uns aranzels altíssims per tal de que absolutament ningú pogués comprar-lo? Com allò, això que Hòstia, ho hem de limitar. bona... Aquesta pregunta no és meva, però jo crec que està bé. Què vol dir que no és teva? Que és de l'Edu. Però l'ha volgut dir ell perquè és la més divertida de I totes. vosaltres què penseu mentre jo penso? Jo no entenc molt la pregunta, però... Bueno, això vol dir... A veure, Tu què diries? Quan la vas escriure, Edu? Quin és un què producte pensaves? Que no, sí, que odies que la gent no el compri. Clar, que no s'hauria de comercialitzar, no? Bàsicament, sí. Una Està mica... bé com fer una mica el xiste amb Les tote bags. Les tote bags. Sí, s'haurien de No prohibir. t'agraden gens les tote Les bags. coixineres amb nanses. Però justament és com una cosa bastant de teatre, no? Portar tote bag. Per això n'estic fart. Ah, vale. Tinc el pany de la meva habitació que no Jo també les guardo al pany de més l'habitació, tote bags. tio. Estic fart de les tote També les bags. guardo allà. Són incòmodes, em Quantes t'han cauen, em regalat? rellisquen 50.000. Vale. És que podria fer una ciutat de tote bags. Bueno, seguim amb el rotllo. El 5 d'abril hi va haver la mani d'habitatge. Segons la Guàrdia Urbana van ser... Quants creu? Redoble de temporada. Segons l'organització van ser 100 cas. 100 cas. 100.000 militants compromesos. Militants compromesos o militants. Algun hi hauria. Algun hi hauria. Segons la Guàrdia Urbana diuen 12.000. Hi ha una petita diferència, com sempre passa. Hi ha algú dels dos que no sap comptar, Exacte. voto per la Guàrdia Urbana. Creus que van anar comptant i van dir bueno, posa-li 12.000 i... Sí, jo crec que la Guàrdia Urbana va... El número 13, Ja van dir... número 13 van dir... Jo crec que- 14... 12.000. Jo crec que el que passa és que només sabien comptar fins a 12. Correcte. Bàsicament. Escolta, una altra pregunta que et faré jo. El cicle de lluita per l'habitatge anterior, no?, ha conclòs una mica amb una colla de persones que estan en càrrecs públics superxulos i, a més, tenim uns preus de l'habitatge desorbitats inclús respecte abans del cicle polític anterior. Però, tot i així, tenim unes superilles de puta mare. Creus que aprendrem dels errors del segle passat o diguem que ens dedicarem ara a partir d'ara al xabolisme, a la llera del riu Besòs? Sí, no prendrem pas res, eh? No prendrem... No. Ets molt negatiu, Marc. Sí, però perquè després, si ve algú bo, sempre és millor. Sí, tu... Clar, te fa més il·lusió. Zero perspectiva, zero idealitzacions, de res. I després tot és positiu, tot et sembla millor. Però s'ha de tenir una mica de fe, també, i d'esperança. Sí. Tens fe? Amb què tens fe, tu? I esperança. Tinc fe amb les meves amistats, tinc fe. He sentit mai una resposta tan descafeinada. Escolta'm, tu com vas començar en el món del teatre? Quina va ser la teva primera obra? Primer, digue'm, com vas començar en el món del teatre i després quina va ser la teva primera obra professional? És a dir, cobrant. Vaig començar en el món del teatre fent una obra de teatre a l'escola i vaig dir, això m'interessa, És m'agrada. el meu rotllo. Però la vas fer, diguem, amb la classe o et vas apuntar a un... No, amb la classe. Vam fer, crec que la volta al món en 80 dies. Jo feia d'indi. Bueno, no és el paper més... Cancelado. No és, sí. Ara mateix no podria fer aquest gran paper que vaig fer. I després la primera obra cobrant amb la meva companyia, crec que hauria de ser In Memori, a la Seca, que ara es diu Fundació Joan Brossa. I després, si vols un teatre públic, doncs ja ens n'anem al Teatre Lliure el 2019 amb el Quadern Daurat. El quadern daurat. Sí. Molt bé. I una pregunta, com s'aconsegueix entrar dins del circuit? No en tinc ni idea. Però tu ja estàs dins del Sí, circuit. sí, però és que és un circuit tan... Si ara ens estigués mirant una persona que diu jo vull ser actriu i vull entrar dins del circuit i ho estic passant fatal, Sí. estic menjant mocs... Estudia ESADE. Estudia ESADE, perfecte. Estudia ESADE, guanya diners i doncs després ja fes No el que vol vulguis. desvetllar el secret per entrar dins del circuit. No, és molt fort, no, ara seriosament, no ho sé, és un circuit tan complicat que jo hi he entrat a base de sort, d'estar al lloc en el moment que havia d'estar, de conèixer aquesta persona que va confiar en mi, d'un cert atzar i de gent que ha confiat en mi. No hi ha una fórmula que jo et pugui dir com he acabat entrant, perquè no crec que ni que hi hagi entrat a la roda de les famílies que hi ha al Teatre Català, perquè són famílies, i jo no hi soc, jo vaig fent el que puc per allà.
però és que és tan complicat que no hi ha una fórmula, no en tinc ni idea. Has de tenir una barreja de sort, de talent i que l'atzar et jugui a favor. I picar pedra. Sí, picar pedra, però és que hi ha gent que porta 50 anys pincant pedra i no ha actuat mai a un teatre públic de Catalunya i s'ho mereix més que algú que acaba de començar, segurament. Vale, per tant, no hi ha esperança. Tornem al mateix abans. No, sí que ha d'haver esperança. Hi ha d'haver esperança que la gent que puja pot canviar una mica les dinàmiques, les noves directores, els nous dramaturgs que estan sortint, d'obrir nous càstings, d'entendre que, com deia el Madaula, el pastís sí que es pot repartir. Hi ha d'haver-hi pastís per tothom, no només per uns quants, i que els altres es busquin un pla B. I faig l'última i passem a l'altra cosa. Bueno, ens costa que has fet alguna de tele. T'amolaria fer alguna més de tele o una producció més així cinematogràfica, una cosa més... Perquè quina diferència trobes que hi ha entre fer teatre o fer tele o cine? Els diners. Què vols dir, que cobres més? Sí, per això vols fer cine, no? Molt més. Perro? No, podem parlar de qüestions artístiques, però la principal diferència per la qual molta gent que ha començat fent teatre cada vegada fa menys teatre i fa més audiovisual és per una qüestió econòmica. Perquè no s'hi veuen perres. Però és que és abismal el canvi. És que no hi ha punt de comparació entre el que pots cobrar en una producció a un teatre privat a Catalunya amb el que pots cobrar en una producció d'Amazon, de Netflix o no sé, de Disney. És que és... O sigui, que et converteixes en una persona rica si comences a fer cinema o sèries. No, però si ets una persona que pots encavalcar diferents projectes audiovisuals, doncs viuràs amb una certa tranquil·litat. Ara bé, aquest ofici s'acaba de seguida, pots empalmar 3 projectes seguits i després no empalmar-ne cap. Ara bé, a nivell artístic, doncs sí, hi ha moltes més diferències. El teatre crec que és molt més... Jo crec que és molt més humà, molt més tendre, molt més artísticament bonic. La penya... Sí, el cinema és brutal, però el cinema entra moltes més coses. Entra una qüestió de direcció de fotografia, de direcció de llum, del muntatge. A l'obra, el teatre, al final, és el públic qui acaba connectant amb tu. L'audiovisual és tot un producte molt més gran. M'agradaria, sí, perquè és meravellós fer audiovisual. Pots anar compaginant una cosa... L'ideal meu seria, sí, fer les dues coses i jo encantat de la vida. Esperem veure't aviat a la gran pantalla. Ara passem a la secció del Quimet de Calbotet. Anem a una altra cosa. Bueno, què tal? Com estàs, xato? Ara farem la meva part, que bueno, així també l'Ego m'ha donat un cop de mà. Direm d'aquesta secció, anem a parlar de teatro. Molt bé, que bé. I en aquesta part parlarem, si et sembla bé, de l'obra aquesta que estàs fent. D'Arquimedes. Exacte. Principi d'Arquimedes al Texas. També havia pensat dir-le lo tuyo es mucho teatro, però potser tampoc calia. Abans de començar, remarcar que ni tenim vocació periodística, ni moltíssim menys som gent del món del teatre. Per tant, no anem a discutir les referències culturals ni la dramatúrgia, no anem a adentrar-nos tampoc allà en la psique dels personatges, sinó anem a xerrar una miqueta d'aquesta obra que l'Edu i jo vam anar a veure l'altre dia. Francament ens va agradar molt, però anem a parlar així una miqueta de forma distesa del que hem vist, de temes que se'n poden desprendre i tal. Heu trigat, nosaltres hem quedat molt d'hora, fa hores que hem quedat, i és la primera vegada que m'heu dit que us ha agradat. Vull dir, heu trigat moltes hores a dir-me que us havia agradat. Estàvem esperant a dir a tu davant perquè aquest brillo dels ulls. Vale, estava patint. Això, que l'altre dia, fa uns mesos, vam fer un episodi pilot que no veurà mai ningú perquè allò no es pot veure. Bueno, poder veure, ja es pot veure. Si demaneu el link us el passem, però en principi no veurem. I aquest el vam gravar uns dies abans o una setmaneta abans de que comencessis de l'estreno, i ara ja han passat pràcticament totes les representacions. Acabes d'aquí la setmana que ve, em sembla, pot ser? El 27 d'abril. El 27. Per tant, encara hi ha una mica de temps per anar-ho a veure, potser quan es publiqui això ja no. Ha passat, estic mort, potser, però bueno, res. De l'altre dia que encara no havies fet i ara que ja estàs pràcticament acabant, què? Com ho veus? Estàs content? Hòstia, jo crec que ha anat molt bé. Sí? O estàs ja una mica cansadet de cada dia? Una altra funció, un altre cop? A veure, mai havia fet tantes setmanes a teatre i doncs és una sensació diferent d'anar repetint, però també és el meu ofici. Sí. Hi ha dies que tinc mandra, evidentment, perquè hi ha dies que ho fotem a 5:45
de la tarda, doncs és moment de migdiada, és aquest moment... Ja, però la gent que està a una oficina també em sembla que està cansada. També, però per això no vaig triar aquesta altra feina. Però no, la veritat és que ha anat molt bé, la gent ha sortit bastant contenta, no seria la paraula, perquè l'espectacle no acaba en un estat d'alegria, però... No és Fast and Furious. Però estic satisfeta, no? Però molt. Hòstia, crec que hem fotut molt bona feina i estic tranquil, que això és important. No tens remordiments? No de moment. Intentarem no fer spoilers, però mireu, si no l'has anat a veure ja, ho sento. Jo dic que és l'obra de moda i ell diu que no, però jo crec que sí, no? És una de les dramatúrgies més fetes i traduïdes de la història del teatre. Et pots mullar i dir català. Si és millor que Maricel? Sí. Vale, ok. Per favor. Sí, però perquè són dos gèneres... Per a mi li falten pirates. Són dos gèneres diferents. Hi ha mar, hi ha aigua també, però li falten pirates. Un dels temes principals de l'obra és la por. Correcte. Els adversaris, un grup de rap que ens agrada molt, parlaven de la por com l'estratègia capitalista per excel·lència. Estàs d'acord? 100% d'acord. Com la psicosi col·lectiva o aquesta hipervigilància... Sí, no? Jo crec que neix una miqueta amb la caiguda de les Torres Bessones, no? 2001. Vale. Es comença a La instaurar... guerra contra el terrorisme. Sí, bueno, es comença a instaurar la por com a mesura de control amb els aeroports, però també com a societat, no? I és la por de sempre, no? La por que ve a l'extrema dreta, la por per controlar-nos de no sé què. I crec que al final acaba sent una eina molt bona per tenir-nos controlats i acollonits i separats. Sí, bueno, i la por de possibles represàlies, la por de que si fas això acabes tenint una censura o acabes acabant amb judicis i merdes. Clar, al final quan et poses amb gent de l'extrema dreta que acaben sent rics del cagar i amb poder suficient com per querellar-te contra tu i anar a judicis i a merdes, doncs clar, ja no ho tornes a fer. I clar, amb la por, ja sigui sistemàtica pel govern o des de l'extrema dreta i els rics. Has dit abans la por a l'extrema dreta? O sigui, et refereixes a que s'ha fet servir potser aquesta por de que viene el lobo para mamar PSOE durant 56 anys? Correcte. Sí, que viene, voteu-nos que viene. Era per clarificar. Sí, és aquesta por, la que dic. Perquè jo tinc por a l'extrema dreta també, però a l'extrema... Sí, a veure, a mi em ve uns neonazis a pagar-me i... Hi ha una pregunta, no tenia molt clar si fer-la, però la tiro. Tu posaries la mà al foc pel teu personatge, pel Jordi? Com posaries amb el foc de... Sí. Sí, perquè al final... Plena, com... Els personatges els pots treballar des de molts llocs i crec que sempre és important que tu intentis entendre el teu personatge, és a dir, que tu no tinguis un prejudici envers, tot i que sigui, si ens n'anem a un personatge molt dolent, no? Un villano escarós, tu has de poder empatitzar d'alguna manera o entendre els seus motius i creure-te'ls, perquè si el treballes des de que és dolent i que és un cabron i vaig a fer el dolent de la pel·lícula, acabaràs fent un estereotip. En compte, si tu treballes des de la seva emoció i el seu raonament de la societat, et sortirà un personatge molt més cabron encara. Per tant, amb el meu personatge, en aquest cas, jo no crec que sigui un cabron, i dos, per tant, sí que poso la mà al foc per ell, perquè crec que el que ha fet no va tan lluny com l'obra el porta. Ja arribarem aquí, crec. No m'hi s'ho creus, no estàs segur. No t'has preparat gaire, veig. El director del principi, segons he llegit a l'internet, és en Leo Granados, correcte? Leonardo V, li diuen. Sí, V és el nom el primer cognom que l'escurça. Vale. Que és super jove. Sí. Té 25 anys. Sí. Ara en té 26 ja. Vale. Espera, que ho corregeixo aquí el guió. Té 20... I què tal és ell? Jo crec que és un geni. Sí, així geni, de la làmpara, directe. De veritat, sí. Crec que he conegut poques persones amb la seva capacitat de referents culturals i de fragilitat artística com la que té ell. Ell té un gust del teatre molt alemany, no? Molt allunyat del que és el teatre català. Sí, molt alemany, no? Ho vas veure, no? L'escola de Munich. Sí. Jo ho vaig notar, Jo dic alemany perquè ho ha dit ell. No sé què és el teatre alemany, no he anat mai a Alemanya. Però sí que és veritat que té un estil molt propi i t'ho juro, jo crec que té un cervell privilegiat. Ara dependrà del que parlàvem abans, no? De que el teatre català, a veure si li deixa un espai o no, però crec que és molt bo. Segur que sí. Perquè a mi el que em passa és quan veig a penya més jove que jo
fer alguna cosa als futbolistes que són més petits que jo, m'entra una ràbia i un odi que dic, com ets tan bo amb lo teu, o un tio que jo que toco la guitarra, doncs veus algú més petit que tu, que toca superbé i penso, una ràbia, cabron, tio, no sé tu. Jo vaig a teràpia. Jo no, jo tinc molt de ràbia dins i ja està. Jo intento anar a teràpia per gestionar aquestes coses i ja està. No, realment ho entenc, no? Jo crec que dels meus pitjors enemics a mi mateix és l'enveja i la comparació en el món de l'art, constantment, de veure penya que dius, hòstia, perquè jo no sóc capaç o perquè jo no puc arribar. Sempre és enveja cap a... És l'Ofèlia Ofèlia, crec que es diu ara, Ofèlia Carbonell. de Gent de Merda, sí. va fer un article que parlava de l'enveja, i l'enveja la sentim molt cap al nostre igual. No tant com cap a algú que és l'Oriol Pla, per exemple, que està tallant a dalt, que dic jo que he de tenir enveja d'aquest, o algú que jo sento que sóc millor. Però en canvi, amb els meus iguals, quan veig que fan alguna que està millor que el que jo podria fer o que han anat a un lloc de feina que jo voldria, allà és on se'm desperta aquesta merda de competitivitat. I és el sentiment aquest... Sí, i és el que m'he de respirar i dir, penya, no hem vingut aquí a competir, calma, és un col·lega, és un amic, alegra-te'n i respira. I com ho fas, però? Anar a la teràpia. Ja ho he dit. Ja, però... O sigui, és... No, ja passo un moment de dol a mi mateix, de sentir l'enveja, d'enfadar-me a mi mateix per sentir-la, de baixar-ho i finalment acceptar-ho i intentar-me alegrar el màxim que pugui. Tenint en compte que tu ets molt bon actor, diguem, o sigui, com que ha de ser algú molt, molt bo perquè et faci enveja a tu. Sí, però després el que jo pugui pensar dins meu... A mi em pots dir que sóc bon actor, però potser demà faig una funció de merda i penso que sóc un desastre, saps? Precisament d'això volia parlar, que tu ets el protagonista, és qui estàs més estona allà donant la cara. Com encares precisament aquest lideratge o aquesta responsabilitat que se't posa sobre les espatlles? Depèn de mi, en certa manera, com que això vagi bé i fer la millor obra perquè sóc qui té més responsabilitat. O per altra banda, en tant que el tòpic aquest d'actor del David de Plats Bruts, no? Com aquest tio guaperes que sempre vol el protagonisme, que sempre vol estar majors hores davant la pantalla. És curiós perquè no havia sigut mai protagonista de res. Amb la meva companyia sempre hem estat com d'igual, o un cop sí que vaig fer un monòleg, clar, era jo sol, no hi havia cap més opció. Però en aquest cas també és veritat que quan vam treballar amb el director, el Leo, vam parlar molt que el protagonista real per nosaltres era la directora, era l'Anna, la que ha interpretat per la Sandra Monclús. I jo m'ho vaig creure molt, que era ella. I m'ho vaig creure tant que jo em vaig posar com a un segon un vehicle, no?, per arribar, perquè ella pugui desenvolupar... Que entenc que hi ha un pes, en el meu personatge, és evident. Però em vaig creure tant lo de l'Anna que anava com un pèl tranquil. I no va ser fins quan vam començar a fer les funcions i van començar a sortir crítiques i comentaris que vaig dir, hòstia, vale... I que la foto... Sí, la foto és la meva cara... És bastant determinant. I intento no pensar-hi gaire, perquè com som 4, tenim molt bona companyia entre tots nosaltres, no penso en el meu pes dins de l'obra, però sí que se m'ha fet a vegades, no incòmode, però dir, hosti, vale, sí, jo sóc la cara, com ho gestiono això, no? Com ho lidero, això sense caure amb egos, amb merdes. Això em referia. A les fotos, no? Que sí que era jo qui m'havien de fer la foto principal o tal, i tenia els meus companys a darrere com, vale, no vull semblar que us estic apartant. Bueno, gestionar el lideratge crec que també és molt complicat, de ser protagonista, però ser bon company. Ho intentem. Sí, suposo que a mesura que ho vagis fent se't farà menys incòmode si aconsegueixes ser protagonista. Ara bé, sent secundari, jo crec que pots ser molt feliç, I tant, jo sempre soc més feliç a la rereguarda que no... Sí, segona veu. És a dir, una mentida rosa. A la guerra series el primer? No, jo vull estar a rereguarda 100%. Hi ha un tema també, que és el tema principal de l'obra, també és la societat aquesta de la hipervigilància, el tema de l'afecte, el carinyo. Nosaltres som mediterranis, som llatins i som una societat que històricament sempre ha sigut molt carinyosa, celebrada fins i tot, però actualment hi ha una sèrie d'inputs de persones que venen nòrdiques i centreeuropees, expats de la vida, que
generen un xoc amb aquesta societat perquè ells són molt més freds i més calculadors i no tan afectuosos. Paradoxalment, aquestes societats nòrdiques és on hi ha més assassinos en sèrie i tot aquest rotllo, tots els locos. Què? On vols anar? No entenc la pregunta. T'he anat generant... O sigui, jo he fet el que faig sempre, de generar com ja generar la resposta que tu em diguis sí, molt bé. Total. El tema és que aquesta moral puritana és el que està passant en els pares de la piscina. Sí, també no crec que la moral puritana que se'ns pot estar instaurant dins nostre sigui culpa o responsabilitat dels nòrdics. Això ho he dit per fotre una mica de merda. Els nòrdics el culpa serà, si de cas, els preus de l'habitatge. Me sembla que ho he fet per insultar un grup social. Però sí, crec que sí que estem anant potser cap a un puritanisme en alguns casos o una sobreprotecció exagerada envers el... A veure com ho dic això sense fotre'm amb un jardí, envers els infants no m'escolta ningú. I els cossos. Entenem els cossos a nivell de relacions personals, no cossos... Quan dic cossos no em refereixo a relacions sexoafectives de bones a primeres. Però, clar, també tenim un context històric i unes experiències viscudes i uns casos que ens han fet arribar fins on estem ara de sobreprotecció, de protocols, de sobrevigilància. Per tant, és com trobar el punt mig de, vale, hòstia, s'han passat línies molt greus que no s'haurien d'haver passat, però que això no permeti que ens convertim en una societat freda on no puguem fer mostres d'afecte entre nosaltres i entre la canalla. Però és que precisament és això, la càrrega moral que té l'obra, i moralitzadora cap al teu personatge, perquè tu, el Jordi, accepta la culpa. Sí, però què fas? Clar, llavors, el judici que se'n fa, des del meu punt de vista, és injust, o no és un judici just cap a ell. Correcte. Per tant, això, en certa manera, és la mostra d'aquest gir autoritari i conservador. Sí, que estem... I que les xarxes em potencien, que està plena de jutges no... Que això és com la diferència entre l'obra original, vaig llegir, no recordo on, que en l'original, al ser del pre-internet o pre-xarxes, aquesta visió no hi era, i ara sí que s'ha inclòs, que això, no sé si ho sabies tu, però està bastant guapo. Sí. Jo no volia dir res, però com que m'has interpel·lat... Digues alguna cosa, Edu, home! No, sí que trobo que aquesta qüestió, aquesta vigilància i tal, crec que la problemàtica, més que el fet de no, diguem, generar unes normes morals i intentar que la societat les comprengui i les accepti, la qüestió és que, perquè, diguem, no està malament. O sigui, no està malament dir que està malament els pederastes en general. No, clar. Home, això és evident. I que els protocols són necessaris i que collons he avançat molt, evidentment. O s'utilitza des d'un punt de vista superpunitivista. Que acaba sent, i ja no parlo en el cas de la pederàstia, com en coses més, diguem, més senzilles, menys d'allò, doncs genera potser, o s'utilitza com una mena de venjança a vegades, no? Més aviat que no pas una manera d'intentar dir una persona a la societat. Sí, fins a quin punt el càstig moral ens serveix perquè la societat pugui millorar o aprendre, o aquesta persona pugui reconduir-se o recapacitar sobre el que ha fet. No sé fins a quin punt el càstig o el judici moral de Twitter i la cancel·lació directa i líquida que ens mou en aquesta societat ens afavoreix socialment. No sé si el punitivisme ens serveix de gaire, de manera directa. Però després molta penya que estan en contra de la cancelació, com són la penya que diu, ja no se puede decir nada, no es poden fer xistes de res. Sí, hi ha d'haver una diferència entre això i el Soto i Bars. Exacte. Claro, és que són coses... Per això, però com que està molt bé precisament aquesta obra per obrir aquest discurs de dir ni tot està permès ni res està permès. Hem de ser conscients i ser responsables de les coses que fem i de com actuem. És molt complexa. Cada cas és molt complex. Després, és que això podem fer un programa només parlant d'aquest tema. Sí, i no sé si el que he dit l'he liat, de cop i volta. No estic defensant. Jo he desconnectat un rato, però entès bastant bé. Però com que gravem després m'ho escoltaré a casa, no et preocupis. Sí, ja retallareu que quedi bé. No, si no, és que et podem fer un clip i ja està. Sí, no? O ens graves un àudio com una cosa molt ben escrita i posem així una veu de sota, amb la teva cara així. El resum és pederastes mal, punitivisme, hem de vigilar... Afinar-ho una mica més. I escolta, i parlem les coses que sempre va bé. Vale.
Bueno, l'última. Fem l'última i passem ja cap a Va. la cosa final. A veure. L'obra té una s'acaba càrrega ja d'una emocional... L'obra té una càrrega emocional forta i potent. I això és una cosa que has de fer constantment. Quan acabes no et quedes aixafat o els primers dies no et quedaves com corprès o és una que d'anar fent rere de l'altre t'acabes acostumant i fent una cuirassa? Ara mateix no puc sortir perfectament sense cap problema i acabo i podem anar a fer una birra i estic tan tranquil. Sí que quan estàvem assajant, allà sí que estàs buscant més emocions o més llocs o estàs intentant entendre el dolor i la por del personatge. Ai, quan dius aquestes coses... Sí, o sigui, una Jo, pregunta. no, Quan un actor... Per algú t'ho pregunto, Pavo, i si a mi m'ha molt això. Que no, tira, quan un mira, actor no et diu preocupis. estava buscant llocs, què vol dir exactament? Perquè és que ho sé. diuen molt, això. Això ho deia el David de Plats Bruts, ja. Bueno, perquè estàs buscant llocs des d'on dir les coses. Burger King, estàs buscant. No, llocs des d'on parlar, llocs des d'on connectar amb Sí, m'estic amb entenent. alguna sensibilitat, algun motiu. Al final és mentida tot el que estem fent. Ens hem de buscar excuses, materials per parlar. I allà sí que acabava bastant destrossat. Tornava a casa i em feia una migdiada, no emocionalment, perquè si et quedes enganxat a l'emoció del personatge tens un problema, val més que ho deixis, però sí que, hòstia, em fotia una migdiada i em llevava i estava rebentat a nivell de físic. Però no, surto bastant ràpid. Molt bé, ets un tio fred i calculador. Seguim amb la següent mandanga, va. Bueno, sembla que tenim una connexió en directe amb Josep Maria Puyol. Bona tarda a tots i totes, benvinguts a la primera jornada de les Josep Mariades 2025. La disciplina esportiva de la subnormalitat al fallo. Centenars d'atletes intenten fer un lloc en aquesta pista dia rere dia a les xarxes socials Xeix, mostrant les seves increïbles habilitats per escriure i respirar alhora sense que es produeixi un relaxament dels esfínters. En aquesta distingida trobada de l'oligofrènia competitiva ens disposem a trobar el cunyat definitiu, el Michael Phelps, de la falta de rec sanguini. Per aquesta primera edició farem una breu explicació del format. Cada jornada compta amb 2 encreuaments i una final. Els resultats es decideixen a través de la votació del nostre convidat i els 2 presentadors, i el guanyador de la jornada s'enfrontarà a la fase final amb els guanyadors de les successives jornades, competint per les medalles d'or, plata i bronze per descobrir qui és el Josep Maria definitiu. Aplaudiments. Quins nervis. Moltes gràcies, Joan Maria, per la informació. Doncs així comencem amb l'anàlisi. Edu, explica'ns, quin és el primer concursant de la setmana? El primer concursant l'hem portat aquí imprès per si tu... Sí, per ensenyar-te el mar, no? També ho Perquè ensenyaré. sigui Molt bé. Fantàstic, bé. La precarietat ha arribat a casa vostra, també, eh? Estan fetes a blanc i negre perquè eren més barates, de l'ecodisseny. Primer, tots sabem el que és un Josep Maria, no? Entenc que sí. Si no, el proper programa, busqueu Busca al Groc. una foto de l'Aliança Catalana, Sí, exacte. qualsevol home que et surti allà. Mira, això ens ve superbé perquè el primer concursant de la setmana és Aliança Catalana Tarragona, concretament. Aliança Catalana Tarragona penja una imatge d'un senyor o una senyora assentat tranquil·lament en un banc. Aquesta foto i aquest tuit és L'he vist. és de fa uns mesos, poder? I està completament sol observant unes ruïnes romanes, sembla ser, a Tarragona, amb unes mandarines al terra, i fica la imatge que donem als visitants de la Tàrraco romana. És impresentable. @Tarragona Ajuntament. Tarragona necessita seny i ordre. Tarragona necessita Catalunya Aliança Catalana. La pregunta que et faig ara mateix, Marc Tarrida, és a què es refereix? A les mandarines del terra o al senyor? La meva resposta ha sigut a Ha aquest sigut la pòster Sílvia Orriols, Ha sigut la Sílvia Orriols. Torna'm a fer la pregunta, és que no estava atent. Perdona, sí, no, que si s'estan referint a les mandarines que hi ha al terra, les veus aquí, situades... Aquí. Clar, està en blanc i negre. No, Clar, no sí, se blanc i sap. negre. Si es refereixen a les mandarines o a què? O al senyor aquest que està sentat en un banc, perquè no entenc molt bé quina és la imatge impresentable que estem donant. Home, la imatge impresentable que estem donant és... Les ruïnes, que està tot trencat a Tarragona. Bueno, clar, jo trobo que és el mur aquest El mur aquest és la imatge. està massa de peu. Vale. Està massa de peu. Collons, Per no ser som Tarragona, no som runes, Hauria d'estar més a doncs dalt. fota runes. Perquè, a més, vull dir, aquest home, vull dir, està encaputxat, vull dir, és que no és... És a dir, és que potser Sílvia Orriols amb una caputxa, no? Vull dir, no ho sabem. Podria ser perfectament. Igual és la mateixa persona d'Aliança Catalana de Tarragona. Aquesta, per explicar una miqueta, aquesta l'hem d'emparellar amb la següent. Jo aniria Exacte. una miqueta per Vinga, feina. el següent. Sí, tirem. Molt bé, la següent és bastant complexa i hauré de fer una mica de narrativa. L'usuari en qüestió observa i cita una fotografia de Vox
de la secció local de Vox que es fa una fotografia a Sant Manat, que és el poble on suposo que aquest senyor viu. I aquest senyor, doctor Pere Pau, contesta: sort que avui no he sortit de la meva habitació ni per dinar. Com volem dir, no?, que aquesta gent fa una mica de mania. Vale. Molt bé. En aquest moment, la Jocelyn Montoliva li cita aquest mateix tuit i diu: mejor que no comas porque tú no quieres comer, no s'entén molt bé el que diu, a que te haga pasar hambre el socialismo. O sigui, aquesta senyora ha escrit, diguem, tirant a malament. Sí. Seguidament... Que aquesta senyora realment deu ser... Aquesta senyora és la concejala de Vox. És concejala de Vox de l'Ajuntament de... Anava a dir Vilafranca, no, perdona. D'un ajuntament del Baix Llobregat, no recordo quin. Molt bé. Seguidament, doctor Pere Pau torna a citar aquest tuit de Jocelyn Montoliva i diu: d'ara endavant, i tots sabeu que sóc un minyó fet de costums i força desocupat en mon temps lliure, escriu com la Sílvia Orreols parla, recolliré aquí els meus dinars, tot donant-li les pertinents gràcies a la Jocelyn. Enteneu quin és el propòsit de la seva escomesa? Doncs, en els propers 11 mesos, concretament, estarà penjant una fotografia del seu dinar, adjuntant-lo al tuit de la Jocelyn Montoliva i escrivint: les gràcies siguin donades a Nostre Senyor i a la Jocelyn Montoliva, delegada de Comides de Vox, per la modèstia d'aquest menjar que m'ha fet quitar la fam. Veiem a la primera imatge que tenim un tros de salmó i una mica de puré de patates. No queda un boig, no hi cap boig més. O sigui, has de pensar que això ho ha fet, mira, a la segona imatge surt un biquini, no? Sí, aquí. Un biquini i un iogurt de la Fageda. De la Fageda, ni més ni menys, No per res, però... I a la següent, 2 raviolis i un altre biquini. Eren molts biquinis. Però tu t'has d'imaginar que aquesta persona ha estat fent això cada dia, dia rere dia, durant els últims 360 dies. Ah, en sèrio? Sí, no és una broma. I la Jocelyn ha estat rebent aquest missatge. Jo suposo que a partir del 5è dia el devia bloquejar perquè és insostenible tenir cada dia una notificació d'aquestes. Però un moment, però aquest senyor realment menja això? Perquè realment menjar 2 raviolis i un biquini, com a menjar és... Bueno, a mi no em sembla tan malament. Jo puc ser un dimarts qualsevol. Però 2 raviolis no venen bosses de 2, que només en bueno, vull 2. Però sí. Aquest senyor jo el respecto perquè escriu molt bé, però fixa't en aquesta fotografia, la primera, la segona, disculpa, diu: les gràcies siguin donades a Nostre Senyor i a la Jocelyn Montoliva, que és el que sempre repeteix, pel sàndwich, perquè ho escriu així, que avui em farà de dinar simplement per dividir el dia amb l'acte protocol·lari de menjar. Ai, Déu meu. Sí, aquest és Jaume I, si estigués viu, parlaria així. Sí. 2 raviolis. El fet de dir només menjo per dividir com el dia amb un acte protocol·lari... Sí, no, realment és difícil de guanyar, aquest senyor. Ara hem de fer l'emparellament entre els dos. Aquests dos hem de... Recordes del primer? Perquè han passat moltes coses. Sí, l'Aliança Catalana i les mandarines, no? Vale. Home, crec que és evident, no? Qui passa? Sí? Home, doctor Pere Pau. Doctor Pere Pau. Que aixequi la mà qui vota per doctor Pere Pau. Il dottore. Il dottore. Sí. Va, si fas aixecar la mà als d'Aliança Catalana, te l'aixecaran. Següent encreuament. Començarem per un tuit d'ErcLGTBI, al qual s'ha respost, que explica que davant de l'assalt a la democràcia i als drets humans que ha declarat l'extrema dreta, la defensa dels drets trans avui és la primera línia de resistència. Molt bé. Que ho digui Esquerra Tot això, Justin Van Eyck, hashtag una polla vanguardista, contesta: a l'islamisme us arrasarà. Després, molts plors. Però a mi no em busqueu. Jo ja seré ben mort, i entre parèntesis afegeix assassinat. És que tenen aquesta cosa, els Josep Maries, com la prosa i la forma d'escriure... Qui creus que... És que no em puc creure que aquesta gent acabi governant el món. És que no qui creus que l'assassinarà? O qui creus que pensa que el pot assassinar? No, jo crec que Justin Van Eyck, una polla vanguardista, acabarà morint com un famós que no recordo qui és, que va morir mentre ell mateix s'ofegava mentre es masturbava. Sí, el del Hamburg ell. Sí, morirà assassinat pel seu propi plaer mirant una foto d'un biquini i 2 raviolis. Aquest és el primer, està al nivell bastant amunt. Passarem al següent, un clàssic. És un haiku, una mica, el que ha fet aquest senyor. És un... Ojo, És otaku, potser és otaku. Aquí hi ha literatura, Aquesta idea que ell té com aquest rotllo una mica inclús conspiranoic, de dir, jo ja seré mort, m'hauran assassinat. Perquè suposo que... Ja m'ho veig venir. Però serà com una mena de defensor de la justícia en secret. A més, jo crec que l'hauran assassinat els seus, fins i tot, saps? Podria ser. Per mandra. Exacte.
Molt bé. Aquest és el primer, passem al segon emparellament. El segon emparellament, que començarà amb un clàssic de la Josep Mariades, és l'Antoni Sánchez. El Celsià. Correcte. Explicant que la Nayeli és el primer nadó nascut a Catalunya aquest 2025 i afegeix, sense comentaris. De fet, després comenta sense comentaris, no d'allò, i diu, sí, em dic Anthony Corell. No vaig triar el meu nom. Tot i així, vaig triar un nom ben català pel meu germà. Uns complim sempre en favor de la nació, català, d'altres només venen a substituir-nos cultural i demogràficament. És a dir, estava criticant... Bueno, ja no entès, no? Sí, queda molt clar, Vale, fantàstic, molt bé. Vale. Sí, és que aquest home... Jo ho tinc bastant clar qui guanya, però en aquests dos, Sí, Jo aquí crec que la selecció que has fet, crec que d'Antoni... Abans d'això, podem comentar... O sigui, traiem una mica de suc i de fil a l'actuació de l'Antoni, perquè serà un dels clàssics d'aquest... Serà un dels clàssics cau pel seu propi pes d'aquest any. No passa res. Ho deixo. Aguanta-ho aquí un rato, va. Apunteu que hem d'agafar un celón. Procedim a fer la votació. Sí, ja ho tinc claríssim. Vale, molt bé, doncs aixequem les mans a la de 3. Qui vota per Antoni Sánchez? No. Qui vota per Justin Van Eyck, #una polla vanguardista? Sí, per favor. Ja, és que està claríssim. Hem de decidir Està claríssim. la resolució de la final, que seria, en aquest cas, Justin Van Eyck amb o el seu Doctor tuit, Pere Pau. o Doctor Pere Pau. I aquests competiran amb altra gent que vingui? Exacte. Què et sembla, la dinàmica? Bé. Quines possibilitats... Abans fem una mica de comentari, no?, de la Sí, gestió tot i esportiva. que jo aniria ja tancant una miqueta, si puguem recollir-ho. Va. Ja, jo, Edu, si et sembla bé... Bueno, d'una manera molt simpàtica, et demanaré que acabem. Fantàstic. Doncs Doctor Pere Pau, el senyor que està obsessionat amb la Jocelyn Montoliva i que cada dia li dona les gràcies a Nostre Senyor i a la delegada de Comidas de Vox, o, per altra banda, el senyor Justin Van Eyck, el senyor que segurament serà assassinat en un futur. Jo és que aposto sempre per la poesia, Per la És poesia. que jo anava a dir alguna cosa semblant, com l'èpica m'aguanya. És que a més està escrit en majúscules. Clar. És que és llegit, és poesia. Tu i assassinat em poses està escrit música en minúscules. de trobadors, Sí, saps? hi ha un punt així. L'islamisme. Poseu-nos música de trobadors. No, Vale. que no toqui la flauta. L'islamisme us arrasarà. Després, molts plors. Però a mi, no em busqueu. Jo seré ben mort. Assassinat. Hosti, és que pell de gallina. Doncs ara sí, Nacional de Catalunya. fem la votació. Justin Van Eyck. Van Eyck. Sí, Vots a favor? Sí, que El mereix, molt bé, ha guanyat aquest. 100%. Fantàstic, doncs felicitem el guanyador de la Josep Mariada de la setmana, Justin Van Eyck. Moltes gràcies per participar, Justin Van Eyck. El proper partit et tocarà també... Ara em fiques la música. El proper partit et tocarà un dur contrincant. Molt bé, per últim ja, per anar tancant això, volíem afegir també una última part que està molt relacionada amb la que acabem de fer, i és una mena de bonus track. Què et sembla? Es diu La barrabassada de la setmana. Fes-la i és que hem d'anar recollint. No? Si no, Doncs vinga. crec que ja t'ho he anat fent saber i hem de despedir, donar les gràcies encara. Tot això. En aquest cas, un àudio 1,5. La barrabassada de la setmana, en aquest cas, ens la dona Gol d'Oleguer, @olegarisme a Twitter. Vale. La barrabassada de la setmana consisteix a veure qui fa el gilipolles a Twitter, Vale. no? Però sense ser Josep Maria. Llavors, penja un tuit que diu: la mare que us va parir el pet que ha fet el microones, @el Nacional. Sí. I Jordi Prió. Molt bé. Llavors, la primera captura de pantalla, dona-li, sisplau, és aquesta que fica 5 maneres de fer els ous al microones. Ou cuit. Per cuinar, això és una notícia del Nacional. Per cuinar un ou dur al microones només necessites un bol amb aigua natural abans de col·locar-lo al bol. Fes un petit orifici a la closca amb una agulla o un estri similar per evitar que exploti. Després tapa el bol amb un plat i cuina l'ou a màxima potència durant 4 minuts. En acabar, submergeix-lo amb l'aigua freda. Molt bé, doncs la següent imatge, el següent tuit, diguem, precedit d'aquesta frase mítica que és la mare que us va parir el pet que acaba de fer el microones, és una imatge d'un microones absolutament explotat, amb una tassa rebentada i el plat rebentat i tota la paret del microones plena d'una substància grogosa de dubtosa procedència
que podria sortir perfectament al principi d'Arquímedes per fer una mica més de fàstic del que ja fa en algun moment. Això és el que destaquem, de la setmana. Sí, és a dir, acabes de comparar l'obra de teatre que estem fent amb un ou explotat dins un microones? No volia dir això. No tornarà mai més. No volia dir això, exactament. Hola, tio. Com et passes? Molt bé, doncs moltes gràcies a la barrabassada o al barrabassaire de la setmana. Un aplaudiment per ell també. Vale, ja pues, tancant el programa, no? Pues res, moltes gràcies per haver tornat. De veritat, estem a vosaltres molt agraïts. Sempre recordarem amb una gran estima. Esperem que tot el que facis ara no em moro, vull dir, m'ho estàs fent com si m'anés a morir. M'ha igualada, ja no tornarà molt més. No, però de veritat que estem molt contents i orgullosos de que hagis tornat i res, no tenim paraules per agrair això que has fet. Però també has citat el poema del Mànec. T'ha quedat bastant bé, d'aquí traurem un clip per TikTok o alguna cosa així. Treu això i no alguna altra cosa que hagi... A part del Marc Tarrida, volem donar també les gràcies a Cala Panarra, que ens acull per fer aquest programa. Volem donar també les gràcies a tots els tècnics i tècniques que estan aquí ajudant-nos en aquest moment. I res, fins la següent, si Déu vol. Molt bé, sí, no? Vinga. Molt bé, bon tancament, no? Sí, així acabem el treballar de el tancament. Un altre dia ho mirem millor. No, està bé. Jo és que m'estic pixant des de fer-lo meu, m'estic pixant. Sort que aquí hi ha diversos lavabos a Cala Panarra. Podem anar a pixar. T'agrada el que està... M'està agradant molt, tio, molt. La música m'ha acompanyat durant tota l'estona. Que vagi molt bé. Adéu!